Us he fet buscar la secció equivocada. Com he pogut ser tan tonta? Vaig agafar aquest fa unes setmanes, com a lectura lleugera. Això és lleuger? Aquí està! Nicolas Flamel és l'únic descobridor de la pedra filosofal. De veritat, és que no llegiu? La pedra filosofal és una substància llegendària amb poders meravellosos. Transformarà qualsevol metall en or pur i crea l'energia de la vida que fa immortal aquell pren. Immortal? Vol dir que no mors mai. Sé què vol dir. L'única pedra que existeix a l'actualitat pertany a Nicolas Flamel, el famós alquimista, que va celebrar l'any passat el seu 665 aniversari. Això és el que en Fluffy vigila sota la trapa de la Terra, la pedra filosofal. Algú més pensa que no tindríem que estar aquí? És que no hauríem d'estar aquí. Aquesta és la tercera planta. Està prohibit. Som-hi! Miau! És la gata del senyor Flitch. Correu! Ràpid, amaguem-nos rere aquella porta. Tancada! S'ha acabat! Ens han pillat! Aparteu-vos. Al Homora. A l'Ojomora? Llibre bàsic de conjurs, capítol 7. Hi ha algú aquí, Miss Morris? Miau. Marxem. Ha marxat. Es deu pensar que està tancada. Estava tancada. I per una bona raó. Uau. Uau, uau, uau. Uau, uau, uau. Has sentit que el Harry Potter és el nou buscador de Gryffindor? Sempre he sabut que seria ell. Buscador! Però si els de primer mai informen per dos equips. Deus de ser el jugador de Quidditch més jove del segle, segons la McGonagall. Enhorabona, Harry. En Bud ens ho han explicat. El Fred i el George estan a l'equip. Són batedors. La nostra missió és que no acabeu massa mal parats. No podem fer promeses, és clar, és un joc dur. Brutal, però fan que no hi mor ningú. Com a molt desapareix en un parell de mesos. Anima't, Harry, el Quidditch és genial. El millor joc que hi ha. Però no hi he jugat mai al Quidditch. Què passa si faig el ridícul? No faràs el ridícul. Ho portes a la sang. Wow! Harry, no m'havies dit que el teu pare també va ser buscador. No ho sabia.